No sé cómo creer estas cosas, que esto no sirve para nada. Y tu niño, la semana de prueba no la vas a pasar, ¿eh? Tenlo en cuenta. Ya te lo digo yo ahora, el primer día. El títol, Sis dies corrents, es refereix als sis dies que narrem a la vida de tres lampistes i cada dia de la setmana ells el passen a un lloc, a un espai on fan una reparació. I el corrents es refereix a la vida quotidiana, que és el que veiem a la pel·lícula, però també té aquest doble sentit doncs, de l'electricitat, no? que realment marca que no són sis dies exactament corrents, sinó una mica electrificants. Perfecte. Quina musculatura així. ¿Qué llevas todo el día trabajando aquí y no sabes ni la corriente que hay todavía? ¿Y la relación cómo va? El Moja és un dels tres protagonistes i expliquem com ell entra de prova en aquesta petita empresa de lampisteria i com el seu futur company no l'acaba d'acceptar. Pues me mandaron un mensaje para venir a hacer... ¿Para venir aquí? Sí. No creo, ¿eh? El Valero és un personatge que tots coneixem. Jo penso que tothom, quan el veiem, sabem identificar amb gent que ens hem creuat algun cop a la vida, no? Jo el conèixer em va interessar molt, primer perquè no estava d'acord amb moltes de les coses que ell deia. Aleshores, això és interessant perquè vols entendre per què aquests prejudicis cap als altres, no? Aquesta manera de parlar, aquesta intolerància a vegades. Et trobes que hi ha molta inseguretat en el moment de no tolerar l'altre, moltes vegades es deu que hi ha quelcom en nosaltres mateixos que no hem acabat d'assumir, no? El chico lleva 2 días y medio. Habrá que darle una oportunidad. ¿Tenéis móvil? Estoy cerrado, encerrado. Estem obligats a entendre'ns tots i això és el que veiem una mica al llarg de la pel·lícula. Finalment, quan el Valero de torn, és igual en quina professió, puja una escala de 5 metres i a baix, aguantant l'escala, té el Moja, doncs finalment és algú amb qui has de confiar i has de crear uns lligams de confiança. Però és clar, vaig anar. No tinc casa. Vamos, al punto. Totes tres pel·lícules en realitat tenen en comú que incorporen aquesta preocupació meva molt personal com a cineasta, però també com a ciutadana, de dir, és possible la convivència quan som tan diversos, no? I això ho he fet des de la perifèria de Barcelona fins a un resort a Senegal, entre turistes i treballadors, i ara, no?, amb aquests lampistes que ens ensenyen una gran diversitat de cases i persones. ¿Cómo que se han ido? ¿No está? ¿Y la puerta está cerrada? ¿Pero tú qué estás haciendo? ¡Niña! És molt interessant treballar amb gent que no són actors perquè tu aprofites la seva vida, la seva experiència, la seva història, no? En el cas del Jaume, per exemple, que té una ferreteria de tota la vida, doncs encaixava molt bé amb el Pep, que és un altre dels personatges, que és molt meticulós i està molt arrelat en una manera de fer molt manual, molt artesanal, que s'està perdent, no? Aleshores, quan els vaig fer trobar, efectivament és una conversa que va funcionar molt bé perquè cadascú d'ells aporta la seva visió, no? I justament hi havia molta sintonia. Però va ser difícil o no el que li vaig fer? No, va ser normal, perquè esclar, l'altra persona també era normal. Ah, normal. Com un operari que ve aquí a comprar. Exacte. Van tindre una conversació els dos, que si això, i si els operaris, i que això, la feina i tot això, i van tindre un intercanvi d'idees molt bona. És curiós perquè és una pel·lícula que parla molt intensament d'un món molt masculí, no? Com és el món dels lampistes, i en canvi majoritàriament està feta per dones. Aleshores, a mi em sembla interessant com la incorporació de les dones al cinema, estem desdibuixant el que dèiem que era pel·lícules per dones o de dones, no? I per mi és natural incorporar moltes dones a l'equip perquè és gent amb la que confio, he treballat i penso que pot aportar una nova visió i renovar una mica també les disciplines més tècniques. I d'altra banda, trobo que aquest punt de vista d'una dona sobre els personatges masculins és quelcom que encara no hem vist.